suro va ser un món una mica propici per al desenvolupament del cant, no? Com a mínim, reconeixem 3 espais o 3 moments. Un espai de les fàbriques artesanes, fàbriques i botigues artesanes, que no hi havia fressa i que per anar treballant d'una manera dinàmica es podia complementar amb lectures de llibres, de diaris, de novel·les per fascicles, diguem, o bé cantant les cançons populars de l'època. Després es van formar, a la segona meitat del segle XIX, es van formar les grans formacions corals, normalment masculines. Després hi ha una tercera etapa que a les grans fàbriques, com per exemple aquesta, a la segona meitat del segle XX, posaven música a les seccions de trio, posaven música, però música sense ser cantada perquè hi hagués dinamisme a les seccions de trio, perquè no s'adormissin les triadores. I a vegades també hi havia triadores que cantaven elles per pròpia iniciativa. A Palafrugell i a tota la zona tapera va tenir molt d'impacte tot el tema de cors de claver. Els cors de claver els va fundar Josep Clavé i tenien la missió, d'alguna manera, de redimir l'obrer a través del cant, de que abandonessin la mala vida de les tavernes, etc., i tinguessin una oportunitat de treball artístic i fins i tot de promoció i de veure món. I a tota la zona surotapera es creen molts cors i aquí a Palafrugell es crea la Taponera. De la Mar Vella varen ser el meu bressó. Si la mare n'era puntaire, el meu pare pescador. Si la mare n'era puntaire, el meu pare pescador. La Taponera té 3 etapes, es crea l'any 1859, hi ha una segona etapa a partir de 1883, que és com fan aquest magnífic estendard de suro que es conserva, que el fa un metge cirurgià palafrugellenc de les societats de socors mutus taperes que es deia Josep Martí Vintró, i després hi ha la darrera resurrecció del cor a partir dels anys 40, que era un cor ja molt diferent. No era un cor que cantava les cançons obreristes de claver, etc., sinó era un cor que cantava música del país, etc. En Pla diu que era un cor molt allunyat del lumpenproletariat de Marx que representaven les primeres formacions de la Taponera, que era un cor més esvaït i ple de gent molt ben predisposada i sobretot a l'hora d'anar a fer l'àpat. És a dir, suposem a més que es va conservar el nom de la Taponera en aquestes 3 formacions tan diferents per l'estendard de suro. Identifiquem 3 espais o 3 maneres de fer, com a mínim, del cant vinculat al món del suro, en el treball del suro. El cant que es desenvolupava d'una manera espontània en les botigues artesanals i a les fàbriques abans de la mecanització, que no hi havia fresses, i que d'igual manera que hi havia un senyor llegint el diari o llegint novel·les així per entregues, en un moment donat i de manera espontània es posaven a cantar les cançons més populars, etc., per fer una mica de gresca i agafar ritme de treball. Després ja surt d'una manera més formalitzada, surt tot el tema del cant coral, sobretot el món de claver, vinculat al món de claver. I després també tenim constància, ja en plena industrialització i en plena mecanització, que es continuava cantant, tant dones que a les seccions de trio es posaven a cantar de manera espontània, o bé en fàbriques com aquesta, que la direcció posava música sense lletres, perquè les dones que triaven, amb la calor i el sol, no perdessin ritme. I conservem al museu el tipus de música que els hi posaven.